Hola! En aquest vídeo vull parlar de la meva ciutat preferida a Catalunya. La veritat és que m'encanta Barcelona i sí, és la meva ciutat preferida. Té moltes coses interessants i molts monuments per visitar. Per exemple, la Sagrada Família. Per fora és molt bonica, aquí us deixo una foto, però també per dins i us recomano agafar una audioguia per tenir informació i visitar-la, perquè està molt bé. Una altra recomanació és comprar els bitllets per internet, perquè si no heu de fer molta cua. Llavors, millor comprar per internet i després anar a fer la visita. Sí. Què més? A Barcelona hi ha molts parcs, per exemple, Montjuïc, el Parc de la Ciutadella, i també, per exemple, si voleu anar més lluny, al Tibidabo. També, evidentment, és la ciutat de Gaudí, ja hem parlat de la Sagrada Família, però també tenim, per exemple, la Casa Batlló i molts més, no? Molts més edificis de Gaudí. Aquí us deixo una foto de la Casa Batlló. I també a mi m'agrada molt que a Barcelona hi ha platja i hi ha el passeig marítim, on pots anar en bicicleta o pots passejar i és molt agradable, la veritat. També m'agrada molt, per exemple, menjar una paella a prop del passeig marítim mirant el mar. No? Una cosa que la veritat m'agrada molt de Barcelona és el menjar i també la gent. No? En general, doncs, m'agrada l'ambient de Barcelona, la proximitat, la gent pren alguna cosa a una terrassa. La veritat és que és molt, molt agradable. També és veritat que és una ciutat molt turística i que, per exemple, a l'estiu hi ha molta gent, no? I per això potser és millor anar a Barcelona doncs, a la primavera o a la tardor, perquè a més no fa tanta calor. A l'estiu fa moltíssima calor i no sé si a tu t'agrada la calor o no, però jo penso que és millor a la primavera o a la tardor. Quina és la teva ciutat preferida? Per què? Què hi ha en aquesta ciutat? Què t'agrada i què no t'agrada? Per exemple, a mi, a Barcelona, no m'agrada que hi hagi tantíssim turisme, no? Però bé, és així. I també és veritat que la ciutat viu del turisme, llavors és positiu tenir turisme. I, per exemple, què hi ha a la ciutat? A Barcelona hi ha monuments, hi ha museus, hi ha platja, etc. No? Hi ha teatres, hi ha moltíssimes coses, hi ha parcs. Què hi ha a la ciutat que t'agrada més, a la teva ciutat preferida? També pots escriure si has estat a Barcelona, si t'ha agradat, què no t'ha agradat, i també si t'ha agradat aquest vídeo posa m'agrada i subscriure-te al canal. Moltes gràcies, doncs. Fins aviat!